La Conselleria de Salut entona el mea culpa. El govern ha demanat disculpes a les pacients menorquines que des de fa un mes s'han hagut de desplaçar fins a l'Hospital de Son Espases per fer-se l'ecografia de les 20 setmanes, la prova diagnòstica més detallada de tot l'embaràs. Una decisió motivada pel baix rendiment de l'ecògraf de l'Hospital Mateu Orfila, però que s'hauria pogut evitar, com ha reconegut el propi govern, amb l'acord al qual s'ha arribat avui mateix perquè les proves ecogràfiques puguin fer-se des de dilluns a la Clínica Jonada de Ciutadella. Demanem disculpes a tots aquelles usuàries que s'hagin tingut que desplaçar sense que abans s'hagués pogut fer o s'hagi fet aquesta col·laboració, en aquest cas amb una clínica a Menorca. Pel PP les disculpes no són però suficients. Els populars responsabilitzen de la decisió el gerent de l'àrea de salut de Menorca, Antoni Gómez. I el que és més greu de tot és que no han cercat una solució fins que els mitjans de comunicació no han destapat aquest problema. Per això demanarem responsabilitats i anarem fins al final per saber quantes dones han hagut d'anar a Palma perquè el Mateu Orfila no tenia aquestes instal·lacions. Des del Servei de Salut expliquen que ja s'ha iniciat el procediment per comprar un nou ecògraf per a l'Hospital Mateu Orfila que substitueixi l'actual, però que aquest tràmit es pot turbar encara un parell de mesos.